Era el personatge. Pues l'equiparem. Ara sóc aquesta noia. I ficarem la seva... A veure, passa la cosa. Mira, jo la que vull, el personatge que vull... Está guapo, ¿no? Sóc la tia aquesta i porto l'escut aquí. Guai, guai. A veure, missions. Desentierra gnomos en fortín ruinoso. Parque placentero. 0 de 4. Fase 2 de 2. Daña oponentes con el pico. Hostia. Hostia, qué durillo eso. Hace explotar zonas de pesca y eso no ven. No, no, no. Ah, mira. Va, va, aniré a fer això. Crec que... A veure... Venga, va. Va, jugaré un rato més. Ha de ser fàcil, és anar allí al tiburon aquell de pedra, no? Que se m'acudeix com a tiburon. Allí hi ha una boca de tiburon. Que, no, que jo sàpiga que no té barriga, però... No més el cap. Però bueno, ho anirem a mirar. Potser si li... No sé si li pot entrar per la boca. Potser si li entro per la boca... Puc arribar al seu estó. Ah, sí, mira, té la boca oberta, doncs serà allí. Aquesta pedra té cara de tiburó. Ah, vale, sí, té la cua al darrere, o sigui, és allà dins, segur.
profundo, pues yo que sé, que estará. Però no m'agrada gens aquesta escopeta. Ha de ser aquí, no? La barriga del tiburón. Buah, jo estic al quinto pino i no ho trobaré. Em passa per no mirar guies, tio. Aquests putos desafios s'han de fer amb la guia i ja. Això és la cola. És la boca, és la cola. Puta merda, tio, quan em veia la boca i agafo la lanxa i fot el camp d'aquí. Thank you.
Adeu, David. Un cotxe. Va, va, va. Mira, hi curacions aquí. Ah, que encara arribaré. Sense gasolina al cotxe, no tinc armes, no tinc... Sóc un despojo humano, tio. Vinga, va, corre. Uf! Vale. Bye bye, hasta otro ratito, madre mía. Timpati. ¿Estás en una persecución o...? No en diré ya épica, pero... Ordenem les armes, almenys. Sí, aquest ojalà em vengués alguna arma o algo bo. A ver...
Yes, we can. Hòstia. Vamos. Uf. Cada cop s'està posant més èpica la cosa. Ah, va, queden 8 rivals només. És que continuo sense tenir, sense tenir bones armes. Uau, merda, no. Que me n'he d'anar, me n'he d'anar. Cap allà. Què hi ha allí? Què hi ha allí? Una escopeta blava com la que tinc. Fantàstic. També per la verda. Bé, només en queden 7. O sigui, 6 rivals. Queden 5. Va, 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 a veure si els puc pillar una bona arma. Home, millor que la que tinc, que ho és. No! Cap enrere, no! La puta... Ah, bueno, ja estic a dins. Estic nerviós i m'equivoco ja de botons i de tot. Que no sé ni el que estic fent, tio. D'on me dispares? Per aquí i au. Que es matin entre ells. Jo mato l'últim i ja està. Me han quedat 3 només de rivals. No me dispares, cabrón. Ah, vale, d'aquí. Pum, 105. Vinga, un altre i te mato. Joder. Vinga. Em queda un. Un contra un. Estic fatal de ubicació. Diguéssim que vull pujar una miqueta més amunt.
Ai, que no tinc la teva... Està mort! Victòria magistral! Mira, us he pogut oferir una victòria magistral, almenys, avui. Ho he fet fatal durant tota la... Mira que he començat malament aquesta partida, eh? Allí a la tempesta, corrent tota la puta partida... Mare meva. Mare meva. Bueno. Vinga, va, doncs ara sí que plego. Ara sí que plego. Vale, penya, doncs fins aquí. Fins aquí l'estream d'avui. Porto 3 hores i mitja. Déu-n'hi-do. Pensava posar-me un ratet i mira. 3 hores i mitja. Vale, doncs acabo aquí i ja està, ja està. No dic res més. Apa, merci al Flami, a la Metravit, que ja no hi és, em sembla, però gràcies igualment pel sub, pel pedaço de sub. I res més, fins la propera. Adeu, adeu.